Primer del tot, comencem calentant una miqueta. Després, passem a fer braços amb una màquina. Hi ha diferents formes de fer braços. Podem fer braços amb aquesta màquina o amb aquestes altres barres. Podem caure, òbviament. Després. Acabamos por tote. I per acabar, una bona dutxa. Un canvi que he fet durant 3 mesos. La primera foto és d'abans d'anar al gimnàs i la segona és després de 3 mesos.